Soc Carmen Silmen Garrigues, tinc 26 anys, soc enginyera de telecomunicacions en una multinacional, soc de la Falla de l'Avinguda i soc fallera des de que vaig néixer, encara que els primers anys de la meva vida vaig ser fallera d'Àngel de l'Alcàsser. El meu color preferit és el taronja, la meva pel·lícula preferida tinc moltes, però diria l'il·lusionista, i les meves aficions no tinc molt de temps lliure, però quan puc li dedique temps a la família i amics i també a adelantar i avançar més a nivell professional. Em dic Paula Jiménez Vilanova, tinc 9 anys, estudio quint de primària al Col·legi La Puríssima. A mi m'agradaria ser de major, és que encara no ho sé, però m'agradaria ser dentista com ma mare. Jo soc de la Falla de l'Avinguda, soc fallera des que vaig néixer, la meva pel·lícula favorita és La Bella i la Bèstia i la meva afició és llegir. Jo crec que per aquestes falles siguin les millors, que acabem l'any molt bé, les comença molt bé en tot l'acord i totes les famílies i esperem que siguin inolvidables. Espero que siguin inolvidables, per a mi van a ser les millors, perfectes, segurament, i que no ploga sobretot. Espero que no ploga. De les falles, de la setmana fallera que està per vindre, crec que l'acte que més il·lusió me fa seria l'ofrena, encara que tots m'agraden des de despertar fins al final del dia, però crec que des que ja ha viscut el més especial ha sigut la crida. L'ofrena a la Mare de Déu, perquè és molt bonic portar-li flors a la Verge. La meva família, sens dubte. La persona que més m'està donant suport és ma mare, perquè sempre que necessite alguna cosa, me tinc que vestir de fallera, me tinc que pentinar, encara que siga a les 6 del matí, ella sempre està com acompanyant-me a tot i amb bona cara. La veritat és que és un moment increïble. Sempre la gent ho intenta explicar, t'intenten dir com va ser quan puges, però mai no tens paraules per explicar el que sents quan estàs ahí. És tota la setmana d'un munt de nervis i aquest dia el bo que tens és que estàs en la teua cort i és molt més fàcil, i quan puges dalt i veus a tot torrent als teus peus no t'ho pots creure. Jo recordo que només pensava per què jo estic així. No sé, increïble, no tinc paraules. És que no es pot explicar. És molt màgic, especial, és que són molts. La veritat és que m'explicaven coses com els nervis que vas a passar, t'ho vas a passar molt mal, això que tinguis que parlar, te vas a ficar supernerviosa. Molta gent ens diu això i jo crec que és el contrari, que ens preparen tan mal que després ja és tot més fàcil i, sí, màgic. Crec que les falles de Torrent han tingut una progressió en els últims anys molt gran. Crec que hem arribat a ser moltes comissions i això fa que Torrent tinga molt de renom a nivell en el món de les falles. Crec que n'hi ha... Les falles són falles 365 dies a l'any, que treballem tot l'any per això i que no és una festa de 4 dies. Les descriuria com una festa que no es pot veure, ja som patrimoni cultural i material de la humanitat i això jo crec que és un premi de tants anys que duem ja fent falla. El que més representa les falles són el monument, que és el que ens identifica i ens fa festa, i també la tradició. Crec que el que ens ha portat a ser patrimoni ha sigut que és una festa tradicional de pares a fills i que se va heredant i això ens ha fet ser el que som. Els elements que jo penso que més les representen són la pólvora, la música i els monuments. Perquè jo personalment som molt de tirar petardos, d'escoltar música moltes vegades, de falla, clar, i veure els monuments i fer com a les meves amigues ja fa uns anys, com si fórem els jurats. Jo crec que el viure el primer any en Paula ja la conec de tota la vida, la conec des que va néixer i crec que ha sigut molt positiu perquè, per lo que estàvem parlant, és una persona que ja coneix quan està cansada, quan necessita que li digues o que no li digues o que la deixes. Entonces crec que això ho ha fet tot més fàcil i clar, molt més bonic, perquè les dues famílies són com una ja, doncs ha sigut més especial. Jo crec que és molt millor, ja que ens coneguem més, ja duem més anys juntes i és molt millor estar ja un any, ja la conec,
ja sé més sobre ella, que si de sobte pues, no la conec, tinc que conèixer-la millor, jo crec que és millor. Pues la veritat és que sí, ens han passat en general a les dos i en les corts sempre hem tingut alguna, però bueno, la que més recorde que se n'anàrem a esport jove i estiguérem per ahí jugant, bueno, recorde que estiguérem aprenent de munt de coses i sobretot, pues, no sé, tots els moments que hem tingut juntes i hem estat juntes a soles ha sigut molt bo, la veritat. La meva exaltació estàvem tots molt nerviosos i tal, molt bé, i quan va pujar Marta, una de la meva cort, pues, la seva cadira estava trencada. Tenia la cadira trencada. I en la meva primera presentació, la meva delegada d'infantil Mados se li va enganxar la joia amb el meu tratge i què li podíem soltar? M'estaven nomenant i encara no podia. El meu vestit preferit jo diria que és el segon oficial d'enguany, que és del segle XVIII. Sempre he volgut tindre un tratge de fallera en color blau marí i enguany me'l vaig fer. No me'l vaig fer primer perquè va ser la primera tela que compri i com és en or i blau pensava que era millor per a fer un segon tratge i també l'estil del segle XVIII és el que més m'agrada i més afavorida me veig jo. El meu vestit que més m'agrada és del segle XIX i és un vestit, és el primer vestit, tinc molts, però és color blau, m'agrada un muntó. M'agrada tant perquè la tela la vaig elegir jo, encara que ma mare me va ajudar un poquet amb el ram i tal, jo vaig elegir el color de la tela perquè el meu color preferit és el blau. Des de xicoteta jo soc blau. Pues me vas tornant, tinc a Matia, que sempre que la crida me pot pentinar i algunes vegades també pentina un xic que m'ha fet tots els tratges que li diuen Simón, que és amic de la falla, de la família de sempre. A mi em pentinen dues persones, que són la meva peluquera Maria José i Simón, també com a corner. Crec que tota fallera torrentina és la màxima il·lusió ser fallera major de Torrent. Jo, soc fallera tota la vida, com us ha dit, era una il·lusió, un somni per complir. Mai penses que vas a ser tu i mira, després és una alegria i és un any que crec que no vaig oblidar en la vida. Jo, des de que soc xicoteta, m'agrada sempre ser fallera major de la falla i quan vaig ser fallera major de la falla, el primer que pensava era «Buah, me tinc que presentar a la cort». Això de ser de la cort o fallera major infantil de Torrent era el meu somni des que vaig néixer, pràcticament.